Aquest cap de setmana he estat fent el bagarro, bevent cervesa, deixant els cigarros. Porto del divendres al llit estirat. Avui que és diumenge amb prou feines m'he alçat. La meva parenta volia anar a ballar. Noia, estic mort i rebentat. Ja m'ho deia el pare, s'ha d'estudiar. Però jo, tros d'ase, mai m'hi he posat. Mai m'hi he posat, mai m'hi he posat, mai m'hi he posat, mai m'hi he posat. M'he alçat per menjar i just per fer una foguera, omplir el rebost i el pati de llenya. Això que tenia al cap de descansar i moure'm el just, bagarrejar. Fa ben poca estona l'oncle Lluís s'ha encaparrat de treure'm del llit i portar-me a esmorzar. Uns bons peus de porc, una botifarra, uns callos picants i el vi que m'agrada. No m'hi puc negar si estic convidat. He fotut un salt del llit i amb la C15 hem anat. Portava els jubilats que sempre l'acompanyen. Són uns afamats amb unes bones panxes. Aquesta és la crònica del meu cap de setmana.